Bon dia. Si us sembla, seguirem amb la conferència i crec que esperada conferència pels comentaris que he anat sentint abans d'entrar a la sala. Primer de tot, agrair a en Fèlix Castillo, de part de l'organització, i al meu particularment, per la seva presència en aquesta jornada, que crec que ens donarà elements de reflexió i de llum interessants, i sobretot per la seva actitud oberta, confiada i generosa, diria jo, per acceptar tan fàcilment aquesta convidada. En Fèlix és psicòleg clínic, és psicoterapeuta, és terapeuta familiar i de parella, director del màster del coaching sistèmic de la Universitat Autònoma de Barcelona, professor de l'Escola de Teràpia Familiar de Sant Pau, expert organitzacional. Em mira amb aquesta cara perquè segurament podria posar moltes coses més, però ell no en diu mai ni una. Justament perquè és coneixedor de les grans organitzacions, jo diria que li vam tenir que donar molt poquetes pistes de què anava la jornada i de seguida va agafar el fil del que anaven les jornades d'avui i va suggerir un títol tan absolutament suggerent, ple de matisos, i jo crec que no intuïm ja molts valors, no? Valors en les relacions humanes, valors en les relacions d'ajuda, i és una mica des d'aquí on m'agradaria presentar en Fèlix, justament perquè ell és bon coneixedor d'aquests valors, els transmet amb molta cura, jo diria, i els inspira d'alguna forma, no? I crec que si ell pot parlar i parla i explica els valors i el seu discurs té força, justament perquè en la seva vida professional, tal com jo l'he coneguda fins ara, no només parla i explica els valors, sinó que viu professionalment i en el seu fer en aquests valors. I poca cosa més puc dir, més que donar pas a la conferència esperada i que porta per títol la pràctica de la mirada apreciativa en les interaccions amb persones amb la posició vital de pacient. La paraula és teva, Fèlix. Gràcies. Hola, encantat d'estar aquí amb vosaltres. Agraeixo a l'organització per invitar-me a fer aquesta xerrada i estic encantat d'adreçar-me a un públic que té a veure amb l'atenció primària, perquè em sembla que és probablement l'indret més important en el que té a veure amb la salut, i sovint és poc considerat o poc tingut en compte. De manera que per mi és un honor poder adreçar-me a tots vosaltres. Voldria començar amb una història, una mena de vinyeta, té a veure amb un nen que es diu Rommel. Té, ara ja no, però en el moment que jo el vaig conèixer tenia com 7 anys. Ja en aquell moment, segons les seves professores i la seva logopeda, hauria d'haver començat a llegir i una mica a escriure, però quan en Rommel es posava davant de el quadern per llegir o començar a practicar la cal·ligrafia aquella de mamà, t'estimo, li agafava una mena d'atac de nervis i era impossible fer la tasca amb ell. De manera que la seva logopeda i la seva mestra es van adreçar al centre de teràpia familiar que tenim allà a Sant Pau i ens van demanar ajuda. Escolteu, ens podeu ajudar amb aquest nen perquè no sabem què fer amb ell i ens sembla que té alguna cosa important. Tenim la impressió de que té la capacitat de lectoescriptura molt a punt, però no acabem d'aconseguir que comenci. I potser hi ha algun problema familiar i ens agradaria que el veiéssiu. I això ens ho van dir per telèfon i les vam citar i vam començar parlant amb elles. Nosaltres hem desenvolupat el costum de parlar primer amb el derivant i de veure si pot intervenir ell primer en lloc d'intervenir nosaltres. No? Per nosaltres, els mestres són la xarxa d'atenció primària a les escoles, no? I sempre que podem intentem que siguin ells els que actuïn en aquests casos. De manera que venen la mestra i la
logopeda. I nosaltres som un centre de teràpia familiar, els hi preguntem, escolta, i escolteu, què sabeu de la família d'en Rommel? Es miren i diuen, bé, no sabem gaire, que sabem és que la seva mare és una senyora boliviana que va venir fa 5 anys a Espanya i que treballa de les 8:30 del matí a les 8:30 de la nit. I el Rommel a la tarda, quan surt de l'escola, si està amb una veïna que se n'ocupa d'ell i que són amigues amb la mare. Quan deien això, ho deien amb una barreja de tristesa i de malestar, no?, per aquesta situació. I probablement s'endevinava que atribuïen aquesta mancança d'atenció i de presència de la mare als problemes del Rommel. Aquí, d'altra banda, s'estimaven molt, li tenia molt d'apreci al Rommel, però sentien que estava espatllat o li passava alguna cosa que no sabien adreçar. I què més sabem? No, doncs no sabem gaire cosa més perquè li hem escrit diverses vegades i no contesta. La Daisy, sabien que es deia Daisy, la mare, no contesta. Bueno, mireu, us proposem abans de començar i agafar el cas que feu el següent. Aneu a buscar informació a l'escola i busqueu-la en aquest sentit, busqueu només informació apreciativa de la mare del Rommel. Només informació que parli bé. No busqueu informació que parli malament. En el sentit de no busqueu problemes, busqueu capacitats, coses que siguin apreciatives d'aquesta senyora. Hi ha algú, penseu en algú, que podria saber d'ella, d'altres mares, altres pares, mestres. I la mestra del Rommel diu, ah, sí, jo ara que hi penso la veig pràcticament tots els matins parlant amb la portera de l'escola, perquè havia de deixar el Rommel i el nen se'n va a jugar i elles dues les veig parlant quasi tots els matins. Segurament ella en sap més coses. D'acord, doncs aneu a buscar aquesta informació apreciativa amb la portera, amb la vostra companya de l'escola. A la següent sessió tornen i la mestra ens diu, ens ha dit la portera que la Daisy és una mare que s'estima moltíssim al seu fill, que treballa de sol a sol i que ha sortit prou endavant, té una bona xarxa d'entre veïns i amics de suport, el pare mai va venir ni se sap res d'ell i el Rommel també se l'estima molt. Sembla una senyora molt, molt capaç i molt interessant per al que diu la portera. I ens ha dit una altra cosa que ens ha colpit, ens ha dit que no sap llegir. Uau, no sap llegir, li hem estat enviant cartes citant-la perquè vingués a parlar amb nosaltres. Llavors, quan vam escoltar no sap llegir, se'ns va acudir al cap d'una estona de conversa fer aquesta pregunta. Escolteu, si el Rommel aprengués a llegir i a escriure, aquest aprenentatge, aquesta nova habilitat, penseu que el faria sentir més a prop o més lluny de la seva mare? I ràpidament tots vam estar d'acord en que aquest aprenentatge el faria sentir allunyat de la mare. D'aquí probablement hauria sentit vergonya o malestar per la seva incapacitat de llegir. I ell hauria identificat llegir o escriure, podem fer aquesta lectura, com un aprenentatge perillós per la seva relació amb la mare. Bé, vam partir d'aquí per establir una manera d'acostar-nos al cas, que va ser la de no intervenir nosaltres i proposar a la logopeda el següent. Podries trucar aquesta mare, ha de ser fora del teu horari, però és una manera de trobar-la cap a les 8:30 de la nit per telèfon i trucar-la per demanar-li ajuda, una cosa del tipus, senyora, estic intentant fer llegir i escriure al Rommel i no ho aconsegueixo i potser vostè em podria ajudar, el que li vull demanar és molt senzill. Sí, d'acord, li va dir la senyora.
I el que li va demanar és quina paraula voldria que li ensenyés al Rommel a llegir. I la senyora li diu, botó. Ah, molt bé, li ensenyaré a llegir botó. Em fa el favor de dir-li al Rommel que demà a classe llegirem botó? Sí, sí, jo se lo digo. Arriba el Rommel el dia següent a classe. Rommel, ¿te ha dicho tu mamá qué vamos a hacer hoy? Sí, sí, botón. Molt bé, pues seu. I per primera vegada el Rommel va acceptar posar-se en la situació de lectura. No? Va acceptar començar. Quan va acabar amb la paraula botó, la logopeda truca a la mare i li diu senyora, ja ho he aconseguit, moltes gràcies, ha sigut de molta ajuda. Quina paraula vol que li ensenyi ara? Camisa. Molt bé, li diu al Rommel? Sí, sí. El Rommel arriba. Rommel, què t'ha dit la mare? Camisa. I de nou accepta la situació. I això va continuar així fins pràcticament al final de curs. De manera que la logopeda i la mare d'en Rommel van acabar tenint una relació molt bona i a més d'èxit, perquè van tenir èxit totes dues. I cap al mes de maig, la Daisy, en aquest àmbit de confiança, li diu a la mestra, miri, o mira, perquè aquelles alçades ja es tutejaven, et vull demanar un favor, què m'ensenyaries a llegir a mi? Quan la mare fa aquesta demanda, tanca un cercle que probablement allibera en Rommel d'una carrera centrada en els seus dèficits, que en les escoles veiem molt i que té que veure amb la nostra dificultat sovint de fer un canvi de mirada. Aquesta història sempre em recorda el que va dir un Nobel a l'acceptació del seu premi l'any 1918. Era un físic, es deia Max Planck. I aquest senyor, un físic, va dir aquesta frase. Quan un canvia la seva manera de mirar les coses que mira canvien. Em sembla que això és molt i molt cert en la nostra feina i molt cert en una gran part dels nostres usuaris. Crec que una manera important de canviar la mirada és canviar-la en un sentit apreciatiu. I no és un sentit que formi part del nostre aprenentatge i tampoc del nostre entrenament professional en general. Jo sóc psicòleg de formació. La psicologia té una mica més de 100 anys de vida. Pràcticament tota la seva història com a disciplina és una història basada en l'estudi i l'aprofundiment en el que no funciona, en el dèficit. És lògic que les eines que es desprenen de la psicologia i que arriben a la psicoteràpia també des de la psiquiatria tinguin que veure amb el dèficit i amb el que no funciona i que la nostra mirada estigui afilada cap a això. Però crec que això, que és útil i és necessari, i jo no ho descartaria en absolut, ha de ser àmpliament farcit i compensat per una mirada apreciativa. Sovint oblidem que una persona, una família, un grup humà, és un miracle biològic i social de supervivència que té darrere milers de generacions. És un miracle adaptatiu que inevitablement, necessàriament, conté un munt de recursos. Una de les característiques de la mirada apreciativa és que dona per suposat que una persona viva té recursos personals, socials, biològics, dels que cal aprendre a partir, per pocs i mínims que siguin, per generar salut. Però per això cal
entrenar una mirada diferent. Jo em refereixo a al títol de la conferència com a la pràctica de la mirada apreciativa. I em parlo de pràctica perquè no és simplement un interruptor. Un s'ha d'entrenar a mirar apreciativament. Els psicòlegs cognitius diuen que freqüentem aproximadament uns 60.000 pensaments, cognicions. Cognicions que són una barreja de pensaments, emocions, tonalitats emocionals i actes potencials que sovint no actuem. I una cosa sorprenent és que en la nostra cultura més del 80% d'aquests pensaments són pensaments basats en el perill, en les dificultats, en el que no funciona. És a dir, no és només un fet de la disciplina, sinó també és un fet cultural. És a dir, tenim l'atenció molt entrenada en allò que no va bé, en allò que no funciona, en allò que ens produeix satisfacció. I la cosa fascinant d'això és que ens desapodera aquesta manera de funcionar que és automàtica i de la que no en som conscients, sovint. Ens desapodera per què? Perquè ens afebleix, ens fa sentir menys capaços, ens fa sentir sovint en un estat subliminal i d'estrès, no? D'ansietat, de malestar, que ens sembla natural i que no ho és pas. Aquest entrenament del pensament, de la mirada automàtic, si hi penseu, està molt promogut per tot tipus d'estris instruments socials. Si mireu conscientment les notícies i els programes de televisió més exitosos, sembla que vivim en un món que s'està ensorrant absolutament, que no hi ha pràcticament esperança, que a la volta de la cantonada tot això explotarà d'alguna manera, etc, etc, etc. Hi ha moltes coses evidentment que són certes, però penso que la millor manera d'afrontar aquestes dificultats no passa per freqüentar tot el dia pensaments que tenen que veure amb la situació de perill, d'impotència, d'incapacitat, de decepció, de desil·lusió, de fracàs, que per alguna raó tots compartim i freqüentem. Si escolteu les converses, si us col·loqueu com a observador de les pròpies vostres converses, veureu que alimentem contínuament una mirada sobre la realitat que defineix, que descriu una realitat que fa molta por. No? Bé, em sembla que no és una bona idea i crec que això ens afebleix davant de la necessitat que tenim més que mai de mantenir la nostra capacitat i la nostra fortalesa. Quan les mestres van a buscar informació apreciativa, posen en marxa quelcom que es desprèn d'un principi de la sociologia i de la psicologia positiva, que es diu el principi construccionista, que diu que la realitat sovint s'expressa a partir de la manera en la que la interpel·lem, la interroguem, la preguntem. El que les nostres companyes haurien obtingut si haguessin buscat informació relacionada amb el problema, probablement hauria sigut informació relacionada amb el que no funciona en la vida, en el context, en la família i en la relació del Rommel amb la seva mare. I això orienta l'atenció vers un tipus d'intervenció que em sembla que en el cas del Rommel probablement hauria derivat envers algun tipus de consulta al CESMIG de tipus relacionat amb un trastorn adaptatiu o amb un dèficit d'atenció, que és el que més habitualment ens trobem ara amb els nens d'aquestes edats. Estan hiperdiagnosticats i fins i tot hipermedicats. No ho dic jo, ho diu la OMS, això. Em sembla que
una alternativa útil ha de començar a ser la mirada apreciativa. Però en això ens falta molt recorregut i entrenament, i us volia mostrar una il·lustració que intenta mostrar l'ús, la utilitat del que anomenem competències i capacitats en el treball sanitari. Té que veure amb el treball d'un grup de metges bascos del sistema basc de salut. Si en voleu la referència, ja us donaré el meu correu i me la demaneu i us l'enviaré amb molt de gust. Ells diuen que els sistemes sanitaris, de salut, els sistemes psicosociosanitaris són sistemes complexes adaptatius. El que això vol dir és que són bàsicament sistemes inevitable i necessàriament imprevisibles, incerts, contradictoris i que no es poden controlar. Tenen una autonomia de funcionament que no depèn de senyors vestits de negre i tampoc depèn en realitat de polítics. Té un funcionament autoorganitzacional en gran mida. I d'aquest funcionament organitzacional en formem part tots. Però una cosa que ells desenvolupen a partir d'aquesta mirada és aquesta. Veieu que hi ha el grau d'acord i el grau de certesa. Quan el grau d'acord i de certesa és alt, la tasca que hem de desenvolupar és coneguda i l'entorn en el que hem de desenvolupar aquesta tasca també és conegut. En aquestes condicions, les habilitats necessàries tenen que veure amb competències. I ells entenen per competències aquest tipus d'habilitats que es poden replicar, que es poden entrenar, que es poden adiestrar com si fos l'esgrima o un altre esport o un altre tipus d'habilitats. Són com protocols, no? Que es poden entrenar una altra vegada i tenen sempre el mateix resultat. Però el que ens diuen amb aquest cercle groc és que les organitzacions psicosociosanitàries sempre es mantenen dintre d'una zona de complexitat amb graus d'acord que tendeixen a ser baixos. Penseu en les reunions de coordinació entre diferents àrees o dintre del mateix servei. Són reunions en les que ens trobem per posar-nos d'acord sobre un cas i quan sortim d'allà cadascú fa el que considera que ha de fer i se n'oblida del que hem coordinat. Potser això és una experiència només personal, però m'atreviria a dir que és bastant habitual, no? Interprofessionalment i dintre de la mateixa professió. És a dir, els graus d'acord, no només interprofessionals, sinó amb els usuaris i els pacients, són poc alts. I els graus de certesa, les situacions que afrontem, que abordem per definició, nosaltres són situacions amb graus de certesa baixos. Sovint la intervenció o la presència o la manera d'actuar de la família o d'un col·lega o de l'escola o dels serveis socials o de la feina o de moltes altres instàncies tenen un pes molt important en la vida de les persones i la capacitat de tancar certeses tenint en compte tots aquests contextos és molt baixa. De manera que els nostres col·legues diuen que vivim en entorns amb nivells d'acord baixos i nivells de certeses baixos, el que ens porta a la necessitat de desenvolupar capacitats, no competències. Què són les capacitats per ells? Les capacitats són habilitats que no són protocolitzables, que no es poden mecanitzar, que no poden generalitzar-se i que depenen molt de cada persona. Requereixen un treball de transformació personal, inevitablement. I tenen que veure amb la capacitat d'adaptar-s'hi una i una altra vegada a circumstàncies que sempre són canviants. Si penseu
En el tipus de formació que més habitualment rebem, veureu que és formació que té a veure amb competències, amb petits protocols, que té a veure amb certeses i pretesos graus d'acord importants amb professionals i pacients o usuaris. Bé, em sembla que el que ens diuen els nostres col·legues és que el que hem de començar a desenvolupar és la nostra capacitat de transformar la nostra manera de relacionar-nos i de mirar. Hi va haver un col·lega als anys 60, em sembla que era, Eysenck, un psicòleg que va fer uns estudis que determinaven que la psicoteràpia era totalment inútil, no produïa cap tipus de benefici en els pacients. Clar, això va despertar un munt d'investigació sobre el paper de la psicoteràpia en la realitat de la salut mental del primer món en aquell moment. I una de les conclusions que es van desprendre d'aquell maremoto respecte a la psicoteràpia va ser una mena de precisació d'estimació de quin era el pes de diferents elements en el resultat d'una psicoteràpia. I els pesos eren així, i crec que segueixen vàlid en el nostre temps, això. El 50% del pes en el resultat d'una psicoteràpia, i probablement ho podem extendre a qualsevol tipus de treball psicosociosanitari, el 50% del pes és té que veure amb la persona que té la dificultat o la necessitat, el 50%. El 15%, deien, té que veure amb el model d'intervenció, amb els criteris, el model, la manera, la concepció de la intervenció. El 5% és aleatori. I el 30%, que és el que a mi m'importa enfatitzar, és la relació. Si tenim en compte aquesta distribució de pesos, l'element més important en la nostra capacitat de generar salut té a veure amb la nostra capacitat de generar relacions útils. El que sabem ara és que generar relacions útils té la capacitat d'activar el 50% de la persona que té la dificultat o té la necessitat. I amb això tenim el 80% de la participació del pes en el resultat d'una relació o d'una intervenció. El model, en realitat, podríem dir que és accessori. Segur que hi ha models més útils, més eficaços que altres, però crec que el que tenim no és un problema de model, és un problema de relació. I afegiria, com a part d'un problema de relació, que tenim un problema de mirada. En realitat, no estic del tot segur que sigui un problema. També penso que aquest problema, entre cometes, ha estat un recurs molt de temps. En quin sentit? Ha estat un recurs perquè les organitzacions psicosociosanitàries són organitzacions que tenen característiques específiques molt particulars i implícites, no són transparents. Podríem dir que són inconfessables i no sempre s'expressen. Diguem-ne que és una deriva possible, és una inèrcia possible. Aquestes característiques fan de les organitzacions psicosociosanitàries aquelles més complexes que hi ha. Una persona que és capaç, un professional capaç de sobreviure en una organització com les nostres, és capaç de sobreviure en qualsevol organització. És a dir, ens donen aquestes organitzacions una habilitat de navegar, de sobreviure, de superar-nos, impressionant.
Però estava parlant de característiques que fan d'aquest problema de la relació i de la mirada, en realitat, en molts sentits, un recurs per a aquestes organitzacions. En quin sentit? Mireu, si la Ford fa cotxes bons, sòlids, duradors i que satisfan el seu client a un preu assequible, probablement aquell client tornarà a comprar un Ford. I si continua aquest nivell de satisfacció, tornarà a comprar un Ford, o un Seat, o un Volkswagen, o un Audi. És a dir, cada marca aconsegueix generar, per sobreviure, relacions de codependència amb els seus clients. I això tothom ho entén i és molt sensat i satisfactori. Una organització estàndard per sobreviure ha de crear relacions de codependència. I ara ve la part polèmica i complicada que té a veure amb les nostres organitzacions. Si les organitzacions generen una deriva, una inèrcia de treball orientat a la salut, una cosa fonamental és maximitzar els nivells d'autonomia dels nostres usuaris. Maximitzar. Però si passa això, si aconseguim, si tenim èxit com a organització maximitzant els nivells d'autonomia dels nostres usuaris, un efecte immediat que jo he viscut, que he vist com a consultor i com a supervisor i com a membre d'aquestes organitzacions, si tenim èxit en la maximització de l'autonomia dels nostres usuaris, el que passa en les nostres organitzacions és que els recursos que reben baixen. Baixen els recursos i això genera moltes coses. Una cosa que genera és la impressió de que la viabilitat del nostre entorn està en perill. Però també passa una cosa molt interessant, i és que els usuaris, quan reben una proposta molt intensa, clara, neta, de maximització de la seva autonomia, 7 de cada 10 se senten poc atesos. Se senten sovint poc cuidats. No volen aquesta proposta. Volen, ens demanen relacions de codependència. Les nostres organitzacions tendeixen a fer una deriva vers la codependència. Aquesta deriva vers la codependència requereix, necessita d'una mirada poc basada en la mirada apreciativa, o sigui, poc basada en els recursos i poc basada en la relació entre els professionals i amb els usuaris. Aquesta necessitat, aquesta deriva vers la codependència requereix, necessita de relacions de coordinació caòtiques i poc eficaces. Necessita sistemes de control basats en el número d'intervencions i no en estudis qualitatius de la intervenció. I podria seguir amb moltes característiques d'aquest tipus. Per exemple, una altra molt interessant és que en les nostres organitzacions, molt més que en les organitzacions estàndards, ens passem el dia denigrant i parlant malament de la nostra pròpia organització i dels nostres col·legues, no? Que és com caminar tot el dia escopint cap a dalt i acabar el dia envoltats de porqueria, no? Cada dia. I participem tots joiosament al voltant de les màquines del cafè, a l'hora de dinar, a l'hora d'esmorzar, etc. Però jo ja he començat a dubtar que això fins ara hagi sigut un problema. Em sembla que ha sigut una manera d'alimentar la deriva de les nostres organitzacions vers les relacions de codependència amb els usuaris, també volgudes pels usuaris en la seva gran majoria. Per això jo no
evitaria parlar de la victimització en això dels usuaris. Crec que ens hem de començar a preguntar quina és la responsabilitat de cadascun de nosaltres en la nostra col·locació de la mirada i la nostra cura de les relacions de les que formem part i que proposem als nostres usuaris, perquè un canvi en aquesta mirada és un... Ja estem, no? No. Jo m'encanta sentir-te, vull dir que 5 minutets més segur que estan. Un canvi en aquesta mirada és un canvi que comença a augmentar els nivells d'autonomia dels usuaris. Però això, i acabo amb això, requereix tenir en compte per nosaltres tres elements bàsics. Especialment en el treball de primària, és a dir, en la primera recepció del malestar, és molt important aprendre, en la nostra opinió, a avaluar si aquests tres elements hi són. El primer element és, hi ha un subjecte, és a dir, hi ha una persona que es defineix com a creador, com a responsable de la seva realitat. Segon element, hi ha una demanda. I atenció, perquè quan parlem de demanda parlem d'una petició en la que la persona actua la seva responsabilitat i no te la trasllada a tu com a professional. Quan passa això hauríem de parlar de queixa, i la queixa no és el mateix que una demanda. I el tercer element, hi ha xarxa. Aquesta persona té una xarxa de suport mínim o té una xarxa que és una presó? Al voltant d'aquests tres pilars, d'aquests tres elements, hem d'aprendre a definir, en la nostra opinió, la relació amb els usuaris. Si hi ha subjecte, demanda i xarxa, la intervenció és fàcil, relativament fàcil, i aquests usuaris són mirlos blancos, apenas un de cada 10. La majoria dels nostres usuaris ens presenten queixes, ens diuen implícitament o explícitament que els responsables de la seva situació som nosaltres, i sovint viuen en una xarxa que no és de suport, sinó que és una presó. Llavors, què podem fer amb això? Bé, hi ha moltes coses a fer. La primera és activar la mirada apreciativa. La segona és aprendre a no fer. No fer no és no fer res. No fer és deixar d'assumir una responsabilitat que no ens pertoca i mantenir una relació en la que es basa la capacitat, la possibilitat que tenim d'activar l'autonomia de l'altre. És a dir, no expulsar la persona, no descalificar-lo, col·locar la mirada apreciativa, però no assumir la responsabilitat del malestar de l'altre. I us asseguro que si un mira, i nosaltres hem mirat centenars de situacions quotidianes de metges, mestres, psicòlegs i treballadors socials, implícitament assumim contínuament, també per la pressió del sistema, assumim una responsabilitat que no ens pertoca. I ara sí, ja acabo amb el triangle dramàtic, per avisar-vos de no prendre cap d'aquestes tres posicions en la relació amb els vostres col·legues o amb els vostres usuaris. Potser heu sentit del triangle dramàtic. El triangle dramàtic ve de la Gestalt dels anys 60-70 i diu que les persones tendim, si no estem atents, a ocupar tres posicions que no són precisament apreciatives. La primera i la més evident és la posició de víctima. La segona és la posició de perseguidor.
de tirar, no? D'algú que vol fer mal. I la tercera és la posició de rescatador, algú que rescata a l'altre, no? Que se'n fa càrrec, que es queda la responsabilitat del malestar de l'altre. Bé, crec que sovint ocupem la posició del rescatador i de vegades del perseguidor amb els nostres usuaris. Són posicions disfuncionals, sobretot si mantingudes. Puntualment poden ser útils, mantingudes crònicament acaben sent molt perilloses. De vegades també acabem en la posició de víctima respecte als nostres usuaris, però és menys habitual. Ara, els nostres usuaris, pel contra, el que ens proposen és una posició de víctima, no responsable de la seva realitat, que no pot fer res, víctimes d'un perseguidor que és la família, el marit, la dona, la malaltia, la pobresa, l'exclusió social, etc. I una invitació a que esdevenim els seus rescatadors. Només us faig esment de les posicions alternatives en un continuum d'aquestes posicions del triangle dramàtic. A la posició de víctima, en el continuum, i en la posició oposada, ens hi trobaríem la posició d'autor, de creador, de responsable de la pròpia vida, que pot requerir l'ajuda no d'un rescatador, sinó d'un recurs d'algú que té coneixements i és capaç de col·locar una mirada apreciativa i gestionar una relació en favor de l'usuari. I que aprèn a col·locar-s'hi davant d'aquell perseguidor anterior com davant d'un obstacle que ha de superar, com davant d'un repte que ha de traspassar, i no com davant d'algú o de quelcom que l'ha volgut matxacar la vida. Bé, ja acabo amb això i moltes gràcies per la vostra atenció a les fosques. Moltíssimes gràcies, Fèlix. No sé com vosaltres esteu després d'aquesta conferència, que ha sigut una mica una avalanxa de diferents temes, jo crec que de reflexió, no? Prou importants, que retornen a centrar en les responsabilitats de tots i de cadascú, una mica la posició que prenem quan ens posem davant d'un pacient o davant d'un grup, davant dels companys, davant de la institució, davant del propi sistema. Jo, si us sembla, podríem fer una petita ronda de preguntes o de comentaris sobre el que en Fèlix ens ha presentat, et sembla? Sí, molt bé. Tenim uns minuts, llavors, si voleu fer alguna pregunta, algun comentari. Molt bon dia i moltes gràcies per aquesta exposició que has fet, que a mi m'ha servit per reafirmar moltes coses, no? M'ha servit per reafirmar moltes coses i pensar que segurament moltes de les persones que estem aquí ja anem per aquest camí. El que passa és que potser la dificultat que a mi se'm planteja és això, que el tema aquest que tu has plantejat del no fer, eh? Del no fer, que se'n diu també, i n'he sentit parlar, de la prevenció quaternària, que diuen no fem. Això és la dificultat més important que es té, perquè estem habituats, estem avesats a intervenir. I aleshores és una mica... Em sembla molt útil aquesta pregunta. En la meva opinió, com deia, no fer no és no fer res. És alimentar una relació amb l'altre, no expulsar-lo, entrenar-nos a mirar, com en el cas del Rommel i les seves circumstàncies, què és el que hi ha de valor en aquella vida que té milers de generacions darrere d'evolució biològica i social. Entrenar-nos en aquesta mirada i aprendre
a no rebre la responsabilitat de la vida d'aquella persona. Això és senzill de dir i més difícil de fer. És relativament fàcil de fer posant un mur i excloent a l'altre, però és difícil de fer mantenint una relació significativa, real, empàtica, autèntica i traslladant una mirada apreciativa sobre l'altre i les seves circumstàncies. I per poder fer això és molt important començar a desenvolupar una capacitat que és la de mirar dintre meu. Quan jo vaig estudiar psicologia, una cosa que explícitament em van dir és que una persona que sentia, un professional que sentia fàstic vers el seu pacient, era un mal professional. Ara sé que un mal professional no és qui nega que sent fàstic per al seu pacient o client, sinó qui no registra que sent fàstic i es deixa arrossegar per aquest sentiment o aquesta sensació, sense fer-hi res. Podem sentir tot tipus de coses vers els nostres usuaris: fàstic, rebuig, fatiga, cansament. Però l'única manera de convertir això en una relació significativa i apreciativa per l'altre és primer registrar què estic sentint, assumir que això és meu, no és d'aquell pacient, d'aquell usuari, i saber què fer amb això de manera que no em controli, no em determini, no em porti a un tipus de relació que no serà útil, que no serà terapèutica i que expulsarà o minimitzarà o desapoderarà l'usuari. I això és la meva responsabilitat. De manera que per practicar aquest no fer que deia, crec que és molt important desenvolupar la capacitat de mirar-se, ocupar-se'n del que sento i des d'allà establir una relació en la que la responsabilitat es manté en l'àmbit de l'usuari. Jo veig molt sovint que els professionals assumim la responsabilitat no adequadament dels nostres usuaris perquè la situació de l'usuari ens fa sentir malament i per alleugerir aquest malestar actuem quan no hauríem de fer, però actuem per alleugerir el nostre malestar perquè no sabem què fer-ne amb el nostre malestar. Hem de desenvolupar la capacitat de saber què fer amb el nostre malestar, que no ens defineix com a professionals dolents. El que ens defineix com a professionals dolents, en la meva opinió, és no reconèixer i no saber què fer amb aquest malestar. De manera que no fer significa, primer de tot, assumir que el que jo sento és meu, no del meu usuari. Per què sabem això? Bueno, ho sabem des de la contratransferència de Freud, però ho sabem perquè aquell mateix usuari, amb el col·lega al costat, no genera aquell malestar. Si aquell malestar tingués que veure amb l'usuari, ho generaria amb tothom absolutament, i això pràcticament no passa mai. Bueno, doncs això. Bon dia. Jo m'adhereixo a les felicitacions. M'ha agradat molt l'exposició. Gràcies. Segurament una de les dificultats és ser capaços o com treballem aquestes capacitats, no? Habitualment ens centrem molt en les competències perquè és més fàcil i el que demanaria és dir, va, com ho fem? Què ens proposes? Ajuda'ns una mica a poder com abordem o com treballem aquestes capacitats. Per exemple, segurament amb això que estàvem plantejant ara de les, com ens sentim i poder treballar, sí. Segurament el grup Balin és una eina que ens podria ajudar, no? Però segurament hi ha altres, sí. altres n'hi ha, coses. N'hi ha moltes, jo us diré algunes. I també us faig una proposta. Tenint en compte aquella tria de sujeto, demanda i red, subjecte, demanda i xarxa, jo us ofereixo informació, recursos, bibliografia,
però me l'haureu de demanar. Us haureu de prendre la molèstia de posar-me un correu i de demanar-me-la. I jo amb molt de gust us contestaré. I ara us dono algunes referències. Bé, crec que un àmbit important de desenvolupament i de treball té que veure amb tot el que es deriva de la investigació que han posat en marxa els equips de treball de la psicologia positiva, que és una refundació de la psicologia com a disciplina i que té darrere moltíssima investigació. I us invito a que mireu això. Hi ha un text d'una senyora que es diu Sonia Lyubomirsky, que ara no recordo com es diu, però que és molt útil i us donarà moltes... bueno, és igual. No, ja. Poseu el correu i us donaré la referència concreta, si us interessa. Una altra proposta que em sembla enormement interessant de treball, ben utilitzada i desenvolupada, i que té que veure amb disciplines com el mindfulness i amb mirades, amb la mirada apreciativa, amb els recursos, amb els valors personals, és la teràpia d'acceptació i compromís, que em sembla una eina molt útil, molt interessant i crec que pertany a les, per dir-ho així, psicoteràpies de la nova realitat, de la nova epistemologia. I crec que un altre àmbit de treball que jo crec que cal desenvolupar és la capacitat d'entendre i de moure's i de navegar en entorns incerts organitzacionals. És sorprenent la poca formació que tenim els professionals de què és una organització, què és el que hem de saber d'una organització, com ens hem de moure en una organització i com hem d'aprendre bueno, jo li dic navegar. Les organitzacions psicosociosanitàries són mares procelosos en els que és molt convenient aprendre a navegar. És inútil, absurd, creure's els organigrames. Els organigrames, pràcticament sempre en les nostres organitzacions, són bastant paper mullat. El que funciona està sota dels organigrames. I us proposo, a mi no m'agrada molt el diagnòstic, perquè el diagnòstic sovint elimina la persona, el context, la història i els seus recursos. Només m'agrada utilitzar el diagnòstic com una primera manera d'orientar-se per després oblidar-me. No? Però hi ha un diagnòstic que m'interessa molt i que és un diagnòstic físic que serveix per diagnosticar com és la meva relació amb un professional o amb un usuari. I és un diagnòstic de tipus físic que, si em voleu acompanyar, us l'ensenyo, perquè em sembla enormement útil en la línia del que us he proposat. Però requereix una cosa que no estem acostumats a fer els professionals com nosaltres, que és fer una cosa física. No s'han de fer moneries ni tonteries, eh? Ja us ho asseguro. Però ens hauríem de posar, primer escollir una parella, algú, i posar-nos en peus. Ens posem? Si heu escollit la parella, us poseu al costat, així com la Isabel i jo. No? Llavors, comencem, fem una respiració profunda. Fem una respiració profunda. Aixequem els braços a aquesta alçada. Ens orientem al company. I fem així. Ara
Això... Ara us explico com funciona, com a diagnòstic, això. Aquest instrument diagnòstic es diu abraçada. I com s'utilitza? És una manera de medir subjectivament la relació que tenim amb algú. L'abraçada, diuen els etòlegs, és la màxima expressió de la proximitat humana, l'abraçada autèntica, sentida, no aquelles abraçades que tots coneixem. I com s'utilitza com a diagnòstic? Imaginem que tinc un pacient i veig que les coses no acaben de funcionar. I jo m'imagino, em podria abraçar aquest pacient? No. M'hi podria posar al costat i passar-li el braç per sobre? No. Podria posar-m'hi a prop d'ell en un lloc informal? No. Quina és la distància que necessitaries per sentir-te confortable amb aquest usuari? Uf, hauria d'estar en una altra habitació. Si el resultat de la vostra estimació respecte a la màxima expressió de la relació és haig d'estar en una altra habitació, teniu un diagnòstic clar de que la relació amb aquell usuari no està bé. I si no està bé, no podreu fer una bona feina. Primer, la relació, després, tot el demés. Per això l'abraçada és una manera d'estimar, de diagnosticar com és la relació amb un usuari o amb un col·lega amb el que m'hi haig d'entendre. No té per què és un usuari. Penseu si us podeu abraçar amb els col·legues que us heu de coordinar i veureu que no us estranyarà res que les coordinacions no funcionin. No? Gràcies. Hauríem d'anar acabant un minutet i acabem. I que jo allargaria molt més, em sap greu de tallar-ho. Ah, sí, perdoneu, us havia de donar el meu correu, no? Sí. M'estava oblidant d'una part important de la relació que és comunicar, no? El meu correu és flcastillo@gmail.com. flcastillo, tot junt, gmail.com. Jo l'única cosa que voldria afegir és que entenc que aquesta mirada apreciativa l'hauríem també de començar a practicar a la nostra organització. Absolutament, sí. Hem de deixar d'escopir cap amunt. Sí. Exacte. No, que és una reflexió que penso que val la pena fer-la, sí. Perquè crec que a dia d'avui ens fa molta falta. Absolutament d'acord. Gràcies. Doncs molt bé, anem per acabar, tot i que allargaríem molt més. Espero que el Fèlix el convidem a fer el cafè ara, perquè segur que ens deixa espai per poder comentar algunes coses amb ell i donar-li les gràcies per aquesta exposició tan bona.